Gio, good morning. Tomorrow, K game. I don't know how if because it's on Wednesday. After the game against Valencia is some different. Yes. First of all, good morning, everybody. Yes, it's a different week. We have two games, Wednesday and Sunday. But after the Valencia game, we have good feelings. We had a great game against them. And we practiced yesterday. We are preparing for tomorrow's game. We practice now, and we will see tomorrow. És una setmana diferent perquè tenim dos partits, demà i diumenge. El partit contra València va ser un gran partit. Ahir vam entrenar, vam començar a preparar el partit de demà contra el Betis. Ara tornem a tenir entrenament, ja veurem. If you win Betis, the playoff will be a reality. But the team away is another team. It's not the same team that at home. I don't know. It's the last game away. I don't know how you can change this. Yes, you're right. I don't know. We have all this problem, all this big season. You know, at home we are a different team, and away we are totally different. And yes, we know it's very important this game for us. If we win over there, we are in playoff zone, so we don't care more. So also for them is it's very important to win the game. Also for Sevilla, they need to win. I'm sure that it's not easy to go there and play over there. It's a tough gym, full of people over there. I mean, they have problem, but they have great players. And for sure they try to win the game over there. Sobre la pregunta de si al voltant que ens costa guanyar molt més a fora que a casa, Germanini diu ten raó sobre la pregunta. És curiós que en una gran temporada ens estigui passant això fora de casa. I sobre el Betis, diu, tot i que tinguin problemes i que necessitin molt la victòria, cal remarcar que tenen grans jugadors, no serà fàcil el partit perquè esperem un pavelló ple i amb un equip que necessita molt la victòria com el Betis. Bilbao plays first, half an hour first. I don't know, maybe at third quarter, if they lose, you already will clinch the playoff. I don't know if you will ask for the result. Yes, I mean, first of all, we have to play our game. I mean, of course, we need to they lose. They have a tough game also. Okay, they play in Bilbao, but we know in Vitoria is great team with great players. So last game they lose at home, and for sure now they try to win there in Bilbao. So we are looking for them. You know, we are looking only our games and our way how we play. This is important for us, for the players and for the playoffs. If we go in playoffs. And for sure we have great chance to go in playoffs, and we have to use this chance. Diu, tenim una gran oportunitat d'anar al playoff i l'hem d'utilitzar. Hem de pensar en la manera que juguem nosaltres, no només per aquest partit a Sevilla, sinó també pel que ens queda de Lliga i també pel playoff. I sobre si estarà pendent del partit entre Bilbao i Baskonia, doncs evidentment que ens aniria bé que perdés Bilbao, però ens hem de centrar en el nostre partit. Baskonia va perdre el darrer partit a casa, és un gran equip i segur que voldrà guanyar aquest partit contra Bilbao. You are one of the favorites for the MVP of the season. I don't know if you see yourself winning the award or maybe being in the five best. Yes, I mean, I don't know. I mean, I'm doing my job, you know. This is my job, what I'm doing. So this is another job. This is your job, and this is people, coaches, whatever. So I do my best to help team and to win over there in Sevilla. So I'm only thinking about this.
Jo faig la meva feina. Escollir l'MVP és un altre tipus de feina. Faig la meva feina el millor que puc per ajudar l'equip i en aquest cas el que he de fer és ajudar l'equip a guanyar a Sevilla. Hola, Joan, bon dia. Bueno, li deia al Gio, també és un partit que arriba entre setmana, és un partit molt important. No sé de quina manera es prepara, si veus a l'equip preparat i si canvia alguna cosa, no? Per exemple, encadenar tres partits en una setmana, si creus que pot influir. Bon dia. Bé, el canvi, evidentment, que la preparació és diferent. Normalment descansem després de jugar un partit, aquesta setmana pues, no ho podem fer i tenim dues sessions per preparar el partit contra el Betis, amb la qual cosa pues, és evident que la programació setmanal que ara el partit canvia, però l'equip està bé, l'equip està preparat i amb ganes d'afrontar aquest partit, perquè és un partit pues, que ens motiva molt a tots. És evident que el premi per aconseguir la victòria és molt gran i amb aquesta idea, i només amb aquesta idea, pues, afrontem aquest desplaçament. Bon dia, Joan. Quin Sevilla t'esperes més que res, o quin Betis t'esperes més que res, perquè han de guanyar sí o sí, si volen doncs, tenir opcions encara de salvar-se, però vosaltres també guanyant us assegureu doncs, la vuitena plaça després de fer un gran partit diumenge. Us ho vaig dir el diumenge, m'espero un Betis pues que s'ho juga tot. Jugar per baixa és molt complicat. Molt complicat, és molt complicat la gestió de les emocions, controlar pues, aquestes emocions amb el teu joc, però el que sí que estic convençut és que quan, per ho he viscut, quan jugues aquests partits el que sí que fas és que ho dones tot, és que no et deixes res al vestidor, sinó que segur que faran un partit agressiu, un partit de brega, un partit d'intensitat, després ja depèn de nosaltres, o espero que depengui molt de nosaltres que els hi surtin millor o pitjor les coses, no? Però m'espero un partit dur, perquè si algú evidentment Sevilla no voldrà és consumar el descens com a local amb la penúltima jornada. A partir d'aquí, bueno, ells es juguen això i nosaltres també ens juguem molt, no? Un premi molt important com és entrar a playoff i sabem pues, que tindrem que fer un bon partit i allargar pues, més minuts. Tot i que cada dia juguen fora ho fem més, l'últim desplaçament a Bilbao ens van sobrar 2 minuts i mig, entre cometes, bueno, fer un bon partit i aconseguir la victòria, que és el que compta. Li vull preguntar com està Beca Burjanadze, que diumenge doncs, per problemes del genoll no va poder jugar, no sé si doncs, ha millorat en aquests 2 dies o com el veus? Beca no viatja, Beca porta un mes que no entrena, ha jugat els 3 últims partits que va jugar, els va jugar sense entrenar, i aquest partit proper i el següent no els jugarà. Tampoc. Bueno, nosaltres estem tots a la pista, que amb això ja estic content. En què ha canviat el Betis amb l'arribada d'Alejandro Martínez? Joan. Tampoc ho puc valorar molt. Jo crec que Alejandro arriba ja en una situació molt compromesa i amb una part final molt difícil, amb un calendari complicat, i Alejandro és un jugador, és un entrenador que dota els seus equips d'una xispa ofensiva molt important i bueno, pues amb aquestes alçades i amb la situació en la que s'hi troben, pues els està costant, no? Els està costant. No m'atreveixo a definir si han canviat molt o no, sí que han posat coses noves del nou entrenador, segurament no tantes com a mi li agradaria, i en defensa doncs, també han fet algun reajust, però també mantenen moltes situacions que jugaven amb l'anterior. Bueno, és un equip que segur que està patint, perquè és evident que és una situació molt incòmoda, però que segur que doncs, demà ho posaran tot per assolir la victòria. Parlaves de les emocions, de la qüestió anímica, quan falten 2 jornades i hi ha tantes coses en joc. Creus que a ells els hi pot arribar a pesar més aquesta responsabilitat de la permanència, de la salvació, que a l'Andorra el fet d'aconseguir certificar el playoff matemàticament? Home, repeteixo una altra vegada, jo que he jugat per les dues coses, és molt més angoixant jugar
amb la situació d'ells que no pas amb la nostra. Tot i que pues, tots dos tenim dos grans objectius, no? però l'angoixa és molt evident que és molt més dura la seva que no pas la nostra. A partir d'aquí veurem com cada equip pues, gestiona aquestes emocions. Nosaltres esperem fer-ho bé, esperem fer un pas endavant i esperem estar a l'alçada de la seva energia que segur que tindran cara a aquest partit. El Gio ens comentava que tenen un gran equip. Per què creus que els està costant tant aquestes alçades de la temporada? Bueno, aquesta lliga és molt complicada. Sevilla va vindre aquí l'últim partit de lliga regular amb opcions, poques, però amb opcions de jugar a Copa del Rei. Em sembla que amb aquesta segona volta han guanyat un partit. Han tingut problemes, és evident. També és evident que tenen un planter de jugadors contrastats i de bons jugadors, més s'han reforçat, però pel que sigui doncs les coses no se'ls han torçat i no els hi han anat bé. Per nosaltres demà ens hem d'esperar el millor Betis, i el millor Betis doncs és un equip perillós, un equip que va competir molt bé a casa contra València i contra Barça en els dos últims partits que ha jugat, que s'ha trobat a gust jugant a casa i que bueno, doncs té el... té que apurar fins al final doncs aquesta esperança per mantenir la categoria. No sé si serà inevitable, tenint en compte que el Bilbao juga mitja hora abans que vosaltres, està pendent en algun moment del partit el que pugui fer Bilbao davant Baskonia, perquè si ells perden ja esteu també matemàticament classificats, depenent del que feu. Aquí s'ha de ser clar, jo vaig amb Baskonia, vull que guanyi Baskonia. Però això no depèn de mi i no em preocuparà quan estigui jugant. Jo quan estigui jugant vull guanyar jo i vull que guanyi el meu equip i nosaltres el que anem és a guanyar. Evidentment, si em demana que guanyi Baskonia, vamos, clar. Igual que l'altre dia doncs, quan van jugar a Tenerife, doncs anàvem a Tenerife. Però això no depèn de nosaltres. El que depèn de nosaltres és guanyar demà. Per això entrenem, per això treballem. I al final les posicions finals no te les regala ningú, sinó que és el treball del que tu fas durant tot l'any. Amb la qual cosa, no... que faci Baskonia doncs ens pot anar millor o pitjor, però el que tingui que passar és el que ens haurem guanyat nosaltres a la pista, no el que ens hagin donat altres. Tornant al Beca, interpreto que no jugui aquests dos partits és una mesura de precaució per si s'aconsegueix arribar als play-off que estigui al 100%, o pot ser el que arrossega una cosa més llarga, més greu, més... No, és una mesura... Nosaltres no estem per tindre precaució ni per regalar res. Una mesura, el Beca fa un mes que té més dolor de l'habitual al genoll... Se li van fer totes les proves pertinents, s'ha fet un procés de recuperació que creiem oportú, que crec que era el que es tenia que fer i crec que era el bo, però bé que no s'ha trobat còmode, no es troba còmode, no li marxa el mal, cada dia va pitjor i ja els tres últims partits que ha jugat els ha jugat amb unes condicions... molt lluny de ser òptimes. No s'hi troba a gust el jugador, la setmana passada no va poder fer absolutament res i canviem el tractament i el tractament de la lesió el que requereix és molt repòs i anem a donar-li repòs. Si després juguem play-off i amb les tres setmanes que portarà de descans té opcions de jugar, doncs ja veurem, però el tema és que amb tot el tractament que se li ha fet no millora, el jugador no es troba a gust, el jugador no pot ajudar i pues és baixa i no sabem de quina duració. El que està clar és que ara el seu procés de rehabilitació és de repòs absolut durant unes setmanes. Va haver un moment que es parla potser el Nacho arribar a aquests últims partits. No sé si arribaria, no sé si físicament està bé o no. El Nacho entrena cada dia, el seu procés de rehabilitació, però diria que està... que està encara una mica lluny de que ens puguem plantejar que ens pugui ajudar. Sempre ens deies fa dos mesos així que esperéssim a quan quedessin dos o tres jornades per demanar-te pels play-offs. Ara que ja està quasi fet, no sé si t'esperaves que la situació fos aquesta, tant que tenir-ho tan bé.
situació és que ens falta una victòria per aconseguir el playoff, que és el que depèn de nosaltres, i com vaig dir a la roda de premsa després del partit de Bilbao, que pintava tot una mica més magre. Vam arribar a les tres últimes jornades, depenent de nosaltres, i és algo que hauríem firmat tots a l'inici de temporada i és algo amb el que hi comptava molt poca gent. Pues ara, a falta de dues jornades, estem encara en una situació encara millor, però encara ho hem de consumar, amb la qual cosa, concentració a tope i a pel partit de demà. Tenint en compte les absències a dins, no? Que hi ha dos ales pivots que no hi són, quin partit planteges demà? Quin partit t'agradaria que es donés? No sé si més protagonisme dels exteriors, com creus que haurien d'anar les coses per poder guanyar el Betis? Saps què passa? Que aquí els equips tots tenen problemes i nosaltres portem més de 5 partits que juguem amb 3 pivots. Inclús l'últim que vam jugar aquí a casa que vam guanyar, vam jugar amb 2, perquè el Beca va jugar 10 minuts, però és que no havia entrenat en tota la setmana i anava coix. O sigui que portem més d'un mes jugant amb aquesta situació, jugant amb el Chris amb la posició de 4, amb el David Walker amb la posició de 4. El Chris, la setmana abans de jugar contra l'Unicaja, es trenca el dit, que és algo que, pues, que no hem manifestat i que el jugador està mostrant un punt d'honor tremendo, perquè porta un mes jugant amb el dit de la mà trencat, el qual parla meravelles de la implicació d'aquest jugador, que evidentment, pues, després d'aquestes 3-4 setmanes cada vegada es troba millor i pues jugarem com hem jugat les últimes setmanes. És que no canvia res. Fa 3 setmanes el Tanasis es va perdre 2 partits, el Beca es perdrà 3, el Beca els 3 anteriors jugava, com ell diu, amb una cama, no canvia res. Mirarem de trobar solucions i no mirar gaire cap enrere o mirar gaire cap al que no tenim, sinó mirar amb el que tenim, que és el que podem fer. Sí, merci.